centre d'interpretació de la festa on estem en aquests moments s'ha volgut fer d'una forma temàtica que arreplegui tots els actes i totes les circumstàncies que rodegen el faller. Des del principi on s'explica la història de les falles de Gandia, passant per els vestits, l'ornamentació, tots els actes fallers, la mascletà, el ninot, la plaça on estem, que és per a mi l'apartat més original i el més fort per al costat, passant també per el casal faller fins a l'harmonia musical que tenim representant en aquest bosc que n'hi ha al final, i el llibrer o la part satírica de la festa recollís tot el que mereix al voltant del faller i almenys és el que nosaltres volíem fer. Si ho hem acceptat o no, ara és la gent que dir. Aquesta és la primera sala, la de descongestió, que diríem. La gent ve de fora de veure molta llum, d'estar en soroll, i així entra i té una pantalla on estan representats tots els actes fallers, però per mesos. Per tant, pots trobar projeccions des de l'any 40 fins a actualment ara al 2008, és a dir, que es van fer l'any passat, però van posades per mesos dient en cada mes què és el que es fa en falles. I així tenim un tauler en el plano de tota Gandia en el que està dividit aproximadament en dècades i apretant el botó t'ixen la primera falla que es va fundar, l'Escola d'Espies, i apretes del 28 al 36 t'ixen totes les falles que es van fundar en aquesta època, que com podem veure són falles del centre històric on estava el comerç. I així paulatinament pots veure totes les falles fins les últimes que estaven fent-se, que són els barris que s'han creat últimament, i per això les falles aquestes estan creades a la perifèria de Gandia. I així t'explica com han anat creant-se les falles, com han anat evolucionant i quant de número de falles s'ha creat aproximadament en 10 anys. Una part importantíssima, perquè els trajes valencians són molt rics i així ho demostra en aquesta mostra, que si vols te l'explica exactament com la van crear. És a dir, així ens van dir, mireu un carrer qualsevol de Gandia, agarreu-lo, feu-li una foto d'un dia de falles i ara lleveu-li la gent que no vagi vestida de fallera. Després lleveu-li les cases i vos quedarà el que tenim així darrere, una representació dels trajes que podem veure per Gandia, trajes del segle XIX i del segle XIX i que anem renovant contínuament, és a dir, no es queden fixes gràcies a la col·laboració de cases comercials que en aquest moment és la d'Isabel Melis, però després pot ser qualsevol altra que vulgui col·laborar amb nosaltres. I també, si el dones compte, està el blusó, perquè, clar, nosaltres diem, els nostres trajes són estos, però és que Gandia en festes està plena de blusons. Quan veu una gent de fora, es diu, i aquest traje quin és? Doncs és el de festa també, però no és el de gala. És el que gastem per a més diari i també té que estar representat. El traje és ric, el que porta la fallera també és ric, i aquesta ornamentació és tota la que tenim així darrere de nosaltres, les arracaes, els collars, pulseres, així tenim tot el que sol posar-se i de l'estil purament que es portava en el segle XVIII i en el segle XIX quan es vestia de gala. I així ho tenim representat en totes les seves modalitats, en tots els seus estils, i també és més que res didàctic, és per a que la gent que vinga de fora veja tot el que es porta, no sols el traje. Per això hem fet també una projecció en la qual tenim una fallera que des del principi, des que es posa els calcetins fins que s'acaba de vestir posant-se la peineta, es veu tot el procés i tot el que porta més de fora amagat dins, perquè dins també porta verdaderes joies. Què més trobem? Així tenim 7 expositors que per les dues cares representen un acte de falles. Així tenim la crida i el pregó representat, explicant en castellà, valencià i en anglès el que representa, però si obrim un altre, ens podem trobar el batell, ens podem trobar la presentació, les cabalgates, tots els actes que es fan al llarg de les falles, que s'han seleccionat i ho hem deixat en 14. 7 panels que són interactius, es tenen que traure quan vulguin llegir-los i guardar-los exactament igual. Estem
Ara en l'harmonia explosiva. Així s'ha volgut representar una miqueta cada un dels coets i dels artilugis pirotècnics que es tiren, assessorats, per suposat, pel coeter de la zona, per Borredat, el qual ens ha deixat els armassors o les carcasses d'alguns coets per a que els xiquets i els majors vegin la diferència que n'hi ha en cada un d'ells i també per a que vegin la perillositat, com es deuen de manipular. I després de veure una miqueta la història dels coets, la seva perillositat, la seva adaptació, com es deuen d'utilitzar, passem a la maçleta. Una maçleta virtual en la qual tu te la pots muntar digitalment, tens 4 apartats de la maçleta, 4 metges que es tens que encendre en el seu temps, si no és esta maquineta lleva punts, perquè esto és un joc, i al final del joc el diu com has fet la maçleta, si l'has feta bé, si no l'has feta bé, si l'heu de millorar. És un poc didàctic. El ninot és important dins del museu i en ell volem que una persona que vinga de fora, que sols ha vist el ninot acabat, que és el que tenim al final, sàpia quin és el seu procés, sobretot actual, el d'ara, perquè abans, per lo vist, no era el suro el que manava, sinó que era el cartró. Aleshores es comencem ensenyant com es fa, que es fa un dibuix, després es fa una maqueta xicoteta i a partir d'ahir treballen el suro blanc, conforme es veu així en el primer ninot, van recobrir-lo de paper, el més econòmic que troben, el de diari, abans de tirar-lo, i una vegada ja està recobert de paper, li donen les primeres passades per a que s'enlluïsca i agarre consistència, acabar-lo com un ninot normal i corrent, que si no el toquen no saps si és de cartó o és de suro blanc. És prou modern, prou. La majoria de gent que ens fan entrevistes o que venen així a assabentar-se del que n'hi ha, ens pregunten sempre que el museu quasi no es té o què és el que n'hi ha dins, pensant-se que així ho hem omplit de quadres, ho hem omplit de ninots i no és així. És a dir, és un centre d'interpretació de la festa, no és un museu conforme s'entén des del punt de vista del museu de ninots fallers o de quadres i de recompenses. El casal l'hem volgut representar des del principi, com eren abans els casals, quins eren els primers casals que es van fer, i n'hi ha unes quantes fotos que ens donen una idea de quina vida es fa dins del casal. I després n'hi ha una pantalla en la qual tu veus com es desenvolupa un any faller dins d'un casal, des de les paelles que estan fent-se d'ells, fins a una confecció d'una cabalgata, unes partides de truc, una reunió, i dins d'aquest vídeo estan representades les 22 falles de Gandia, cada una en un aspecte. I després hi ha una pantalla tàctil per la qual tu vas mirant on està cada casal, on està situat, corres tot el mapa de Gandia en el dit, anant passant-lo per tots els llocs, i això el que fa és que la gent que ve, que no coneix com estan distribuïts els casals, què és un casal, isca una miqueta ja instruït d'aquest aspecte tan important per a nosaltres perquè és la nostra casa. Ara estem en el bosc musical. Les falles són melodia, si l'ESGAE ens ho permeteix. Són melodia i gastem molts tipus d'instruments i molts tipus de partitures. Per tant, totes estan reflectides dins d'estos tubs. Així n'hi ha 90 tubs, dels 90, 50 no tenen res i 40 tenen música. El que tens que anar és provant, a veure què el que sents. Mira, ara estic sentint un albà. Agarres un altre i si tens sort, doncs, este no tinc res connectat, en este sí, així n'hi ha un pas doble. El llibret és sàtira, és poesia, com les falles, i té que quedar reflectit en algun lloc tot el que passa en un any faller, i per això hem posat la mostra de llibrets. En un costat tenim una miqueta d'autors coneguts que han participat en llibrets de les falles de Gandia, després hi ha una mostra de totes les publicacions que s'han fet en Gandia al llarg d'estos anys, el Foc i Flama, el Pepito, que es va fundar en el 91, que és la revista de les falles, i després tenim un llibre així davant en el que tots els visitants poden expressar la seva opinió, és a dir, ahí poden posar el que es vinga bé.